és. Va, no siguis idiota i obre'm. Em sembla que s'equivoca. Ostres, tio, no em surtis amb aquestes ara. Em vols obrir o no? Va, que fa un fred que pela. De veritat, jo... Ja veig que no em vols obrir. Molt bé. Vés-te'n a la merda. Miri, asseguri's que està trucant allà on vol trucar, perquè em sembla que s'equivoca. Sí? Ho sento. He sigut una estúpida. Miri, senyoreta o senyora, Això, ara em fot. no tornem a començar. No hi tornaré. Ja m'he disculpat, no? No en tens prou? Què pretens? Què he de fer? S'ha acabat. No tinc per què mantenir aquesta conversa ni... Ni què? Sempre igual. Me la fots i després vols tenir raó. Com aquella vegada de la mitja marató. Et vas enrotllar amb aquella amigueta que vas trobar. I jo què? Jo què? Allà suant com una imbècil perquè m'havies dit que havia d'intentar millorar el meu temps. Ja n'hi ha prou. Avisaré a la policia. No t'enfadis. Doncs sí. Vol que li digui una cosa? N'estic fart d'aquesta història. És més, en tinc els pebrots plens. Com pots fer-me això? Si encara... Saps com et sento? Com una merda. Aquí tirada. Amb aquest fred. Vale. Ja sé que t'he muntat un número a la disco, però saps el que he vist, no? Què? Que tu i la Jennifer Prou! us ho fèieu. Ja n'hi ha prou! Per favor, Miri, obre'm. no. No l'obriré. Per què no? Per què? No pot ser. Per favor. Miri, deixem-ho. Vull dormir. No podem deixar-ho a mitges. M'has de perdonar. No, però no. Em perdones? Em perdones? Te n'aniràs si et perdono? Si tu vols. Doncs sí, et perdono. De veritat? De veritat. Au, ves. Ja et perdono, sí. Ciao. Torno demà. No. Ja et trucaré jo. Ens veiem. Adéu. Et perdono? Et perdono? Perdonar què? Que oculta la noche en su negro manto, descanso, bullicio, sueños, dolor. Deja que os dedique mi pobre canto. A medianoche, todo parece esperar. A medianoche, todo puede cambiar.